Aprenem a pronunciar. 4. Aprenem a pronunciar. Pilota, col, sol, taronja, hora, dona. A continuació, sentiràs 2 vegades unes quantes frases. Escolta-les amb molta atenció i fixa't en la marca que fa la mà de la persona que les pronuncia. Pots venir? O no pots venir? Pots venir? O no pots venir? Després del pont ja veuràs el poble. Després del pont ja veuràs el poble. L'aeroport és a prop del port. L'aeroport és a prop del port. Pot menjar porc. Pot menjar porc. En Pol té sort. En Pol té sort. Ell porta alguna cosa. Ell porta alguna cosa. Té un atac de cor. Té un atac de cor. A continuació, sentiràs 2 vegades unes quantes frases més. Escolta-les amb molta atenció i fixa't en la marca que fa la mà de la persona que les pronuncia. Quan s'acabi cada frase, atura el vídeo i repeteix-la fent també el moviment de la mà. Pensa que pots tirar enrere i escoltar-la tantes vegades com vulguis, i també la pots produir tants cops com et sembli fins que pensis que la pronuncies bé. Per postres vol una taronja. Per postres vol una taronja. Fa esport cada dia a les 9. Fa esport cada dia a les 9. La Victòria diu bon dia. La Victòria diu bon dia. A poc i bona lletra. A poc i bona lletra. Ja sé com es juga aquest joc. Ja sé com es juga aquest joc. El noi es troba malament. El noi es troba malament. Hola, va dir la noia. Hola, va dir la noia. Ha dit 9, no 19. Ha dit 9, no 19. Planta cols a l'hort. Planta cols a l'hort. I ara, repeteix l'embarbussament que escoltaràs. De ploure, prou plou, però plou poc. I ara, escolta la cançó i canta-la. Estàs cansada, els ulls se't fan petits. Deixa'm abraçar-te tendrament i calla, que és molt tard i ha arribat l'hora de dormir. Posa el cap a la meva falda i deix la meva mà expulsar els fantasmes que t'amoïnen i t'espanten. Tanca els ulls que jo et vigilo.
tranquil·la i digue'm bona nit. Deix que et porti en braços fins al llit. Jeu ben a la vora, saps que no estàs sola mentre et dic a cau d'orella bona nit. Al balcó la lluna t'esguarda i sé que et fa un petó. Res no té importància fins demà trenc d'alba, quan de sobte t'acaroni la claror. Dorm tranquil·la i digue'm bona nit. Deix que et porti en braços fins al llit. Jeu ben a la vora, saps que no estàs sola mentre et dic a cau d'orella bona nit. Molt bona nit. Has après a pronunciar pilota, col, sol, taronja, hora, dona?